Vet aquí una vegada que hi havia una criatura que es deia Roc. I el Roc, sabeu què? Li agradava molt, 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 quan podia, anar al parc amb la seva família. I anava amb el seu papa i amb els seus 2 germans, més petits. I quan arribava al parc, al Roc li agradava jugar a moltes coses, però el que més li agradava era jugar a córrer. Un dia, quan va anar al parc, es va trobar amb una altra criatura, que es deia Cristina. I la Cristina també havia vingut al parc amb la seva família, amb la seva mama, amb el seu papa i amb la seva germana petita. Així que quan el Roc va veure que al parc hi havia més persones, va anar a conèixer aquella criatura. I li va dir: «Hola, com et dius? Jo em dic Cristina, i tu? Jo em dic Roc». «Ah, hola, Roc, vols que juguem?» Sí, juguem. I al principi van jugar amb la sorra, a fer castells, a desfer-los, tota l'estona. Però, al cap d'una estona, la Cristina va dir: «Roc, saps què? A mi m'agrada molt, molt, molt jugar a córrer». I el Roc va dir: «Oh, a mi també! Juguem a fer una cursa?» I la Cristina el va mirar i va dir: «Una què? Una cursa, mira, jo t'ensenyo. I aleshores es van posar al fons de tot del parc i el Roc li va explicar: «Mira, quan jo digui 3, correrem molt fort, fins que arribem a aquesta ratlla blanca d'aquí, la veus?» «Ui, sí», va dir la Cristina, «està molt lluny». Sí. «I qui arribi primer», li va dir el Roc, «guanya». I la Cristina: «Ah, d'acord». Encara que no sabia molt bé el que volia dir, però va dir d'acord. I aleshores el Roc ho va fer així. Va dir: 1, 2 i 3. I quan va dir 3, tots 2 van començar a córrer molt fort. Ui, estava molt lluny. Estaven molt cansats, però seguien corrent. Fins que, aleshores, el Roc va trepitjar una miqueta abans que la Cristina aquella línia blanca. I el Roc, quan es va adonar, va començar a dir: «He guanyat! Soc el primer, soc el primer. I la Cristina, que la va mirar tota estranya, i va dir: «M'ho he passat molt bé. I aleshores el Roc va anar corrents a la seva família a explicar-li que havia sigut el primer. «Ué, he sigut el primer, ué!» I la Cristina, que va veure què feia el Roc, va voler fer el mateix i va dir: «M'ho he passat molt bé. Però aleshores, el papa del Roc, quan va escoltar que el Roc havia estat el primer, va dir: molt bé, Roc, molt bé. I va continuar mirant el diari, que estava mirant tota l'estona. Xup. I el Roc es va quedar una mica estrany. En canvi, la Cristina, quan va arribar a la seva família i li va dir que s'ho havia passat molt bé, tota la seva família va donar un vot. I li van fer un petons i una gran abraçada. I el Roc, quan va veure allò, es va quedar encara més estrany. No sabia què li passava, però ja no estava tan content de ser el primer i es va quedar una mica trist. I, de sobte, el pare del Roc va mirar cap allà i va veure aquestes festes que li feien a la Cristina. Ué! I va veure que el Roc estava una mica trist i es va quedar pensant. Aleshores es va apropar i li va dir: «Roc, què et passa? Que no estàs content d'haver guanyat la cursa? No estàs content de ser el primer?» I el Roc: sí, no sé». I el pare del Roc ho va entendre i va dir: que tu també vols una abraçada. I el Roc va fer així, molt trist. I aleshores el pare del Roc va cridar els seus germans i entre tots li van fer una gran abraçada i molts petons. I aleshores el Roc va estar més content i va tornar de seguida cap a la Cristina. «Cristina, sí, vols que tornem a jugar?» Sí, tornem a jugar. I aleshores la Cristina va dir: «Per aquest cop compto jo, eh?» Vale. I van fer
1, 2 i 3. I aleshores van començar a córrer, com l'altra vegada, molt fort. Corrien. I aquest cop va ser la Cristina que va arribar a tocar una mica la línia abans que el Roc. Però sabeu què? Que en aquell moment es van mirar, van somriure i tots dos a la vegada van dir: ens ho hem passat molt bé, ens ho hem passat molt bé, ens ho hem passat molt bé, I aleshores van tornar a la línia de sortida. Tornem a jugar! I sabeu què? Que tota la tarda van estar jugant a aquest joc. I corrien, i cridaven: ens hem passat molt bé! I van estar molt contents. Però quan es va fer fosc, la Cristina va tornar amb la seva família i el Roc va tornar amb la seva família. I cadascú se'n va anar a casa seva. Però diuen que encara ara, sempre que poden, es troben al parc i juguen a aquest joc. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.